A partir de dos projectes expositius, la mostra Transgeneracions posa en relació treballs fets per diferents generacions d'artistes visuals. La segona mostra d'aquest projecte porta a l'espai e-art Prohibido Dare Cante, de Toni Tena, i l'exposició censurada dels The Valls Brothers. José Antonio Delgado és el coordinador de l'espai e-art. Proposar projectes educatius per a exposicions itinerants. Normalment treballem amb la Diputació de Barcelona i llavors el canvi que vam fer de concepció d'això va ser que sempre es feia a partir de dissenyar una proposta que recollia el material, les propostes i els continguts de l'artista per proposar al públic, de fet, una experiència pràctica. Portem també com diferents projectes en diferents centres d'art de Barcelona, com la Fundació Miró, com la Fundació Joan Brossa. Tenim també algunes activitats al Centre d'Art Santa Mònica, al Departament Educatiu del Tecla Sala. Diguéssim que aquest ha sigut com una vessant del projecte. I llavors n'hi ha un altre equip que està format per la Montse Vives, que té la relació amb els artistes que anem aquí, jo mateix, que sóc la persona que faig la coordinació de les activitats que fem aquí. Dues exposicions que hem portat a terme aquí, que van des de gener fins al juny, que es diuen Transgeneracions. L'hem fet aquest encàrrec al comissari Àlex Mitrani, i llavors amb la temàtica que li vam proposar, que era d'alguna manera fer connexions entre diferents generacions d'artistes, no? Que d'alguna manera és una cosa que pensaven que mancava, no? L'Àlex Mitrani va convidar dos artistes, en aquest cas de Valls Brothers, que han estat treballant, sobretot són el Jordi i el Marc Valls, i sobretot el Marc va estar treballant sobre els inicis de la música industrial a Londres, als anys 75, 80, i llavors ha estat molt connectat també al món de la música, no? I el Marc, diguéssim, que ha introduït sempre, ho ha treballat de fet moltes vegades amb el seu germà, diguéssim, com recolzant la part més gràfica de les propostes del Jordi, no? Han anat treballant no tota l'estona sempre junts, però sí que han tingut com una feina envers el temps, no? que han anat desenvolupant conjuntament, no? I sempre amb això, amb un arrel, diguéssim, des del punk, des de la música experimental, i tot això que ha sigut una mica la seva línia de treball, no? Per una altra banda està el treball del Toni Tena, que ell és més jove, ve també més al món del disseny, però sí que després ha aterrat, diguéssim, també dins del món de l'art. I llavors ell, a la peça que presenten aquí, ha treballat més a partir del que ell denomina com passejades, no? N'hi ha les derives també, n'hi ha tota una sèrie de corrents, que crec que també l'interessant és que el públic pugui fer un seguiment d'això, tant a la pàgina web, com aquí a la sala, que n'hi ha un full de sala també que explica aquesta situació, i que també farem una presentació pública d'aquest fanzine quan ho acabem, per també que es vegin, no? Una mica aquests elements, i jo crec que també podem jugar una mica amb això, no? Que ho deixem una mica com que cadascun s'ho vagi trobant, i així convidem a la gent que vingui aquí i ens visiti.